Ell és Francesc, que treballa també amb Màtics i ens contarà una miqueta com van els treballs avançant aquesta primera setmana. Bé, en aquest moment estem obrint la fosa 126, com ja sabeu. Hem començat per els laterals de tota la fosa, delimitar-los bé perquè ens evitin caigudes a sobre el cap. Hem tret tota la fase primera que estava reblerta de 2012 ja i hem arreglat tots els talls. Això ens permet anar amb més seguretat per la gent que està a baix perquè clar, ara són 2,5 metres, però després seran molts més metres. I llavors el primer que hem fet és prendre les primeres mesures, les primeres fotografies de com ho van deixar el 2012. Hem posat uns puntals a baix, apoyats sobre la fosa, sobre els límits de la fosa, i hem començat a excavar. És un procediment lent, perquè evidentment anem amb pinzellet i molt de cuidado, com sempre es fa, i a tot arreu es fa. I és un procediment lent perquè només poden estar 2 persones o màxim 3, com ara està, però fins avui només havien pogut estar 2. És anar traient terreta, anar pujant-la en el cabàs i retirant-la en el carro. Ara hem arribat a un nivell de calç que està cobrint ja directament alguns primers cossos. I aquestes coses són encara els restants de la saca del 14, no? Bueno, sí, però estem veient que aquest nivell de calç està diferenciant. Els hem diferenciat, però això després ho veurem, com respon això. Creiem que sí, que la saca 5, però ja veurem. Queda de la 5, però no és segur. Exacte, però l'hem diferenciat perquè hi ha aquesta capa de calç per sobre. No vol dir res, és només un procediment arqueològic dins el que estem fent. Molt bé. I sabeu teniu calculat, és una curiositat, o sabeu, o no sé si és aquest radar, o no sé si heu utilitzat alguna cosa d'això, fins a quina profunditat pot acabar arribant? No es pot saber encara. Acostumen a haver, les foses van variat entre 5 metres i 6 metres i mig. Bueno, per allà hi estarem. No ho sabem, això fins que no s'arriba, no hi ha georradar perquè a tanta profunditat no es pot. És que és inútil posar-lo perquè no servirà de res. Llavors, no ho sabem. Se ho anirem trobant. Molt bé. I es pot veure alguna cosa, encara que siga poc? Perquè sense posar en perill a ningú, ni jo. Però tu, la que em preocupes és tu, no ells. I en l'altre patal és que sap més. Però bueno, jo no... Deixeu prendre unes imatges, sisplau. Volta't allà, però intenta... Sí. No passa res. Aquí. Ok. I ara, veus que ja estan començant a sortir individus allà. I tot el material blanc és la calç. És la calç. O sigui que el que heu tret fins ara era primer el que hi havia... Una mica de terreta que ja estava barrejant amb la calç, després hem delimitat bé la calç i ara entre la calç comencen a sortir els primers individus. Ja, pues això, 3 persones per ens pot anar... I no es pot anar més ràpid, no pots ocupar aquest espai d'aquí perquè necessites el toalet. Clar, però no pots anar. Entens? No seria efectiu. I hi ha 3 persones de moments en què es fan nosa. Moltes gràcies, Francesc. Ens veig una setmana que ve. A batre. Gràcies. Bueno, ella és Núria, també d'Àtics, una de les persones que està treballant a la fosa. Li preguntava jo que ens explicara com és el procediment una volta han tret part de les restes, què es fa, com es classifica o on les guardeu, què és el que passa. Però ja ho heu vist? No. Quan faràs recordes, Quan surten d'aquí anem a un espai que és l'espai de cribatge, que se'n diu. I l'espai de cribatge doncs separem els ossos d'altres materials, no? Com poden ser botons, cinturons, sivelles, tot el que surti amb els esquelets. I llavors en aquest espai també es fa una primera neteja de treure la terra que està més enganxada i també és l'espai on traiem les mostres que aniran per analítiques de genètica. És del primer que fem i així ja estem tranquils, no? Separar les mostres genètiques i separar els materials per materials.
I llavors jo sóc la responsable d'antropologia, per tant jo seguiré amb els ossos, altres persones doncs, estudiaran o analitzaran els altres materials. I si vols, doncs, mirem la sala. Sí, si es pot, o sigui, jo Ho estaré fem per encantada. la setmana que Ho ve, fem per la setmana que ve. Vale. millor fer-ho per la setmana Sí, que ve. moltíssimes gràcies.